La Nostra farà oficial d'aquí a poques hores la seva integració al nou grup financer que conformarà amb Caja de Ahorros de Navarra, Caja Canàries i Caja Burgos. El Banc d'Espanya va acceptar ahir el principi d'acord entre les quatre entitats i demà se'n donaran els detalls. La Nostra i les altres tres caixes formaran un sistema institucional de protecció conegut per les inicials SIP. D'aquesta manera conservarà la seva personalitat en el territori on actuen, però uniran fons d'inversió, assegurances i altres negocis amb l'objectiu de guanyar solvència i per obtenir més finançament exterior. Els empresaris balears veuen amb bons ulls aquesta acció estratègica de la Nostra. Pareix que és una necessitat nacional reforçar tant la solvència com la capacitat, com juntar sinergies, doncs mos pareix bé, mos pareix adequat al tenir la gran confiança de que una empresa que ha estat sempre ben dirigida i que ha estat sempre ben presidida, doncs no perdi la seva identitat aquí a Balears.